que tenim més imaginació. I podem posar, per exemple, ja ens fa falta un pas de zebra, pues un pas de zebra, i si va bé, doncs ho fas. Perquè el Consell d'Infants és per això, que ens escoltin els adults i millorar coses de Girona. Que pot servir, és molt interessant que, saps, allà pots millorar Girona i fer moltes coses més, perquè Girona sigui més maca, però ja ho és molt maca, eh? El Consell d'Infants és un òrgan de participació dels nens i nenes de Girona, com hem sentit abans, ho hem pogut sentir abans a l'Eva i a l'Oriol, perquè els nens i nenes de Girona puguin fer sentir la seva veu també per millorar la nostra ciutat. Com han dit ells, és una ciutat que està molt i molt bé, però és una ciutat que pot millorar i pot millorar molt i, evidentment, ha de tenir també la possibilitat de tenir aquesta mirada des de l'infant i que els adults, evidentment, escoltem quina és la seva mirada sobre Girona i sobre com pot millorar Girona. Les funcions d'aquest Consell seran les de treballar en un projecte concret que avui se'ls dirà, un projecte que ja s'està treballant a nivell de la ciutat de Girona, i sobre aquest projecte el Consell d'Infants haurà de fer tallers, de treballar-ho, per fer les seves aportacions. La vostra mirada jove... Us demanem que ens ajudeu en aquest sentit, i que per tant les primeres feines que faci aquest Consell d'Infants tinguin a veure amb la Devesa. Tant de bo que el projecte final que pugui arribar en aquest ple de l'Ajuntament i que haguem d'aprovar, i si aquell dia som capaços de fer-ho en una hora en què pugueu venir vosaltres, pugui recollir aquesta mirada. És important que hi hagi un Consell d'Infants, com és important que hi hagi un Consell de Joventut, com és important que hi hagi un Consell de la gent gran. És important la participació, i aquest és el motiu més important. La participació ha de començar des de baix, ha de començar a tenir fruits des de baix mateix, i per tant, si comencem amb els infants a portar el valor de la participació, a que entenguin que estan participant, que estan representant els seus companys i les seves companyes, això és important perquè aquest valor anirà creixent amb ells